L'Ajuntament de Deltebre va fer ahir dilluns de Pasqua un enviament massiu al Ministeri per a la Transició Ecològica de 8.877 al·legacions ciutadanes de rebuig al Pla per a la Protecció del Delta de l'Ebre i per a reclamar la seva modificació. Ahir era l'últim dia per a presentar al·legacions al Pla del Ministeri i des de Deltebre es va fer un acte simbòlic a l'exterior de l'Ajuntament en el qual hi van participar diferents entitats i associacions que en els darrers dies s'han mobilitzat en la massiva recollida d'al·legacions. De fet, davant l'allau de signatures rebudes, personal de l'Ajuntament ha hagut de treballar de manera voluntària durant tots els dies festius de les vacances de la Setmana Santa per tal de registrar i validar les 8.877 al·legacions enviades al Ministeri. L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha qualificat d'èxit sense precedents el número d'al·legacions recollides i ha insistit que l'objectiu és fer un toc d'atenció al Ministeri per tal que modifique el pla que actualment hi ha plantejat. Unes al·legacions que l'Ajuntament de Deltebre, de forma coordinada en la comunitat de regants, en la línia de la taula de consens pel Delta, però que, a més a més, en totes les entitats i associacions que s'han implicat moltíssim, per tal de poder arribar a aquesta xifra rècord de 8.877 al·legacions ciutadanes. De gent de Deltebre, de gent del Delta, de gent del territori català, de gent de fora de Catalunya que ens visiten i que estimen la nostra Delta i que volen, com volem nosaltres, la gent d'aquí, preservar la línia de costa, preservar les construccions, preservar els habitatges, preservar els valors socioeconòmics de l'agricultura, de l'arròs, de l'aqüicultura, de la pesca, de la caça, de tots aquests valors que ens defineixen com a Delta. Soler encara va afegir que aquesta mobilització sense precedents de la ciutadania en la recollida d'al·legacions ha de fer repensar l'estratègia del Ministeri i ha de permetre que el territori pugui participar i definir l'estratègia de protecció per salvaguardar el Delta de l'Ebre. Les al·legacions